El valencià mai s'adula. Entre engranatges i un fum tremolós, un xiquet diu sí al valencià orgullós. No és moda ni invent ni gran funció, és la nostra veu i no li fa falta adulació. L'Ajuntament l'impulsa a cada racó, campanyes i cartells plens de promoció. No tot és perfecte, tampoc ix a la primera, però el valencià creix i ningú el frena. El comerç local renova rètols i pamflets per a rebre la subvenció de l'Ajuntament. Siga per orgull o per un grapat de diners, el valencià està present en tots els carrers. Les falles fan molt més que festa i alcohol. Guarden la llengua amb orgull i fervor. La majoria ho claven a les xarxes i al llibret, i altres, per favor, que espavilen un poquet. La plaça del llibre ompli el poble de Caliu, on el valencià s'alça fort, valent i viu. Entre llibres i tallers naix un futur brillant i Picassent fa la llengua cada dia més gran. I amb tot això, el poble segueix valent. El valencià avança fort de cara al vent. Ni crítica, ni rènecs, ni veu alterada, la nostra llengua mai podrà ser callada.